Soc la Carme Colomer, he nascut a Arenys de Munt, a casa nostra se'n diu a Ca l'Esparter, la gent gran la coneixen per Ca l'Esparter, i des de que em vaig prejubilar ja visc definitivament a Arenys de Munt. Coses que he fet pel poble han sigut sempre donar a conèixer la poesia, i aquest any, el març passat, vàrem fer ja la 14a recitació poètica. A veure, jo tinc glaucoma congènita, als 7 anys vaig perdre totalment la visió i aleshores jo anava a l'escola aquí a Arenys de Munt, però que al perdre la visió doncs ja no hi havia res a fer, i menys en aquells temps, ara tothom ho coneix però en aquells temps no. Llavors els meus pares em van portar a un col·legi que la Caixa de Pensions tenia a Barcelona, havia d'anar o a Barcelona o a Madrid o a Sevilla i naturalment em van portar a Barcelona. Allà vaig aprendre el barall, vaig aprendre solfeig, vaig aprendre a tocar el piano, vaig fer els meus estudis, vaig anar examinant els instituts i després de tot això, esclar, ja va arribar l'hora de la feina, llavors no trobava feina, vaig fer unes oposicions, no les vaig guanyar i de cop i volta em vaig trobar fent classe a nens de diferents edats. I llavors em van portar, jo sempre he treballat a la Fundació La Caixa, Fundació La Caixa de Pensions. Jo he escrit punt per punt, geografies senceres, llengües senceres, ciències senceres, punt per punt. Vull dir que has de tenir una marca en el dit i tot de tant de punxar. I aleshores vaig fer de telefonista, 10 anys, però llavors la Caixa va tornar a fer un canvi. Va tancar aquell centre. Llavors el portaven allà al Museu de la Ciència, el que és ara el Museu de la Ciència. I llavors jo ja tenia 57-58 anys i jo dic, altra vegada, un altre canvi, altra vegada un altre... I llavors vaig demanar la prejubilació. No me la van concedir pas de seguida, no. Van trigar, al final me la van concedir i de sobte vaig caure aquí a Arenys de Munt, vaig aparèixer a Arenys de Munt. I més o menys és una mica la vida, una mica resumida de la meva vida. Jo no havia escrit mai. Ara les meves companyes de quan jo era al col·legi em diuen sí, Carme, no feies poesia, però a nosaltres ens ajudaves a fer redaccions. Jo ni me'n recordo, però jo mai em havia proposat escriure poesia. I així, anant escrivint cosetes molt senzilles, jo en deia de la floreta blava, perquè tot era que el cel blau, el mar calmat, no sé què. Jo deia poemes molt senzills, molt simples, i em vaig anar trobant en aquest món fins que vaig dir no, un company meu va publicar un llibre. I vaig pensar, Carme, doncs si aquest, que és més o menys del meu nivell, publica un llibre, per què no ho fas tu? I llavors em vaig, mira, va ser un caprici, i vaig comprar un caprici, he anat 2 i 3 capricis. Jo vaig començar a escriure en prosa, després de mica en mica vaig anar fent això, poemes molt simples, i vaig acabar escrivint poesia perquè m'era més fàcil, perquè la prosa és més complicada. Has de buscar un tema que cridi l'atenció, un començament que sigui guai, un final que encara sigui més guai, i al final m'he trobat millor escrivint poesia que prosa. Quan vaig venir aquí a Arenys de Munt, a veure, jo a Barcelona, ara pel mes de maig, cada any fan la Setmana de la Poesia, i per tot hi ha poesia, jo anava amb altres amics i amb el meu profe, anàvem a escoltar poesia, i al final de tot, feien al final de tot en el Palau de la Música, s'omplia, hi havia 3.000 persones, i allà feien poesia en francès, en anglès, en àrab, en rus, en català, en castellà, en basc, i muntaven un escenari i m'explicaven com estava muntat l'escenari, i quan vaig venir aquí a Arenys de Munt i vaig pensar en això, i per què no ho fem a Arenys de Munt? Però esclar, com ho feia jo? Feia poc que havia arribat, coneixia els 4 que coneixia, i com que coneixia més en Baldomer, doncs li vaig dir a ell, li vaig dir, Baldomer, dic, tu no m'ajudaries a preguntar en el centre? Llavors hi havia de president en Joan Roca. Quan jo vaig començar hi havia en Joan Roca de president, però jo no el coneixia, en Joan Roca. I llavors li vaig dir a en Baldomer, i tu no li preguntaries? I em va dir que sí,
I aleshores, doncs, el primer any, amb el Domer m'ho van muntar tot, van fer com una eixida, així com aquí, com una eixida amb plantes, i van comprar plantes, i va haver-hi molt bon ambient, la gent els hi va agradar, i jo el primer any em vaig quedar molt contenta, el segon ja em vaig quedar una mica sorpresa, el tercer mes, el quart mes, i em vaig anar pujant fins a 14 anys, i em sembla que no pugui ser que s'hagi fet 14 anys de poesia. Em dic Maria Dolors Colomer, he nascut a Arenys de Munt fa molts anys, estic contenta d'haver nascut en aquest poble i de la família que tinc i de les amistats que tinc. M'he dedicat a moltes coses durant la vida i, de moment, l'última cosa que s'ha realitzat a la meva vida és una entrevista que és per Televisió d'Arenys de Munt i mireu, m'hi trobo aquí i no sé massa què us podré dir perquè em penso que ja, amb les entrevistes i tot el que he fet, sembla que ja ho sabeu tot. Jo, a l'edat de 7 anys, quan es va acabar la Guerra Civil, ja vaig sortir al centre de teatre amb una obra que es deia La Carta dels Reis, i fèiem un coret de nenes i un de nens allà davant, que anàvem separats, nens i nenes, i cantàvem. I és la primera vegada que vaig sortir a teatre. I em va fer tanta il·lusió que ja m'hi vaig quedar en el teatre. I en el centre, a partir de llavors, sempre havia sortit a teatre, amb gent que ara vosaltres ja no coneixeu, la Maria Clos, en Josep Borrell, que em feia els juvenils. Després jo ja em vaig veure en cort de crear teatre amb grups juvenils i fèiem ballades molt especials. Col·laborava amb el grup aquest de teatre petits en el repartiment de premis dels pessebres i, bueno, doncs vaig anar col·laborant. I sempre m'havia dedicat amb jovent. Després tota aquesta mainada es va fent gran i també ja fèiem obres més maques i més divertides. Fins que ja em vaig trobar a fer teatre amb els grans. Vaig fer molts anys al Sant Miquel dels Pastorets, que era un altre pastoreig dels que ara feu al centre, evidentment. Però bueno, eren els pastorets clàssics, que d'en Bato i en Borrego, i el feia al Sant Miquel, deia aquella poesia tan maca. Era una tarda d'estiu, la brisa, les flors gronxava, i un infant reia i jugava, i era el fill pròdig, allà a la voreta del riu. Bueno, un paper molt maco que hi disfrutava jo molt, perquè la poesia també sempre m'ha agradat, i bueno, i tothom content. I llavors, a partir dels Pastorets, ja va venir el senyor Enric Gost, un senyor de Barcelona, que ens va dirigir durant uns quants anys, i llavors vaig disfrutar més encara amb el teatre, Ja hi vaig disfrutar molt. Sempre m'havien agradat els petits, però amb les caramelles hi disfrutava. Eren tremendos, traviesos, em feien enrabiar, els havia de castigar. Deia, el que no estigui quiet, el trec, ja no cantareu. Però m'ho vaig passar molt bé. I encara alguna persona, que ja és pare de família llargament, encara alguna vegada que me l'he trobat, molt de tant en tant, i em diu, Maria Dolors, encara me'n recordo de com a caramelles em renyaves. I diu, però mira, diu, encara com vaig al tros, diu, encara canto aquelles cançons que ens vares ensenyar. Cançons, sobretot infantils, perquè, esclar, era mainada, Tinc molts llibres que me'ls van proporcionar, per exemple, en Quico Valls, que llavors ell també havia fet amb nens, també havia fet alguna cosa, un que deia, Déu te guard, o vinya, plena d'ufanor, se remunta en files com mar de verdor, i el nano la cantava, se remunta en files. Altres més infantils, com ja plou, ja plou, ja plou, ai, si el vestit fos nou, qui es mal de caps la mare. Llavors també reien, deien, no canteu, ja plou, que plourà el dia de Pasqua. I bueno, cançons infantils, i més cap aquí, perquè en 30 anys dona per molt, ja vaig comprar cassets, que llavors era, i bueno, doncs, jo també mirava què hi havia de novetat, i bueno, llavors també vaig agafar cançons d'aquest tipus. Sí, quan es va començar això de la mostra literària, que jo recordi, era alcalde en Josep Lloberes. I el primer any, jo com que sempre m'ha interessat literatura i poesia, vaig preguntar, com ha anat això? Diu, no, s'han presentat grans, no s'ha presentat poca gent, 2 o 3. I va continuar un altre any i tampoc. I vaig pensar, doncs això es perdrà. I vaig pensar, ara em presentaré jo. I em vaig presentar. I em van premiar. Però llavors es van animant. Després, com que va venir la Carme, va venir a viure aquí, llavors ja vaig cedir-hi el lloc amb ella. I de moment, ara ja fa bastants anys que soc del jurat
de la mostra literària. O sigui, i com a jurat, home, ni tampoc ho faria ara ja, però perquè llavors ho vaig fer per veure que hi és una persona més que col·laborava, que presentava un treball, per reforçar-ho. Ara ja no ho faria així, però llavors, mira, em van proposar ser del jurat. Sobretot les escoles ho treballen molt bé. El grup de grans ja costa una mica més, els que diu més de 25 anys, doncs aquests ja costa que hi hagi gent, ja costa, i també que hi hagi qualitat, perquè esclar, com que després va a la mostra literària del Maresme, o sigui, els primers premis, després van a la mostra. Llavors també un primer premi també has de mirar a veure si el dones una certa categoria. Però sí, estem contents, estem contents, parlo del quadre que som del jurat, que sí, sempre trobem un primer premi que es pugui presentar amb dignitat. He rebut una herència cultural, religiosa, patriòtica, de família. He rebut molt. Llavors jo he procurat amb els programes de ràdio, que precisament la ràdio sempre, amb aquests 25 anys, m'ha deixat totalment lliure per fer el programa al meu estil, i per això he procurat sempre transmetre tot això de positiu que he rebut a la vida. I sempre acabava amb una nota positiva, si podia. I ara que ja l'he deixat, una pregària que feia jo de tant en tant, que no soc resadora, que el programa de ràdio no era de resar, sinó que era de valors, valors culturals, religiosos, patriòtics, però també religiosos, evidentment, Doncs, bueno, això anava dient, que ara ja m'anava amb una altra cosa, que una pregària que de tant en tant alguna vegada feia, i que encara no fos del cor, si calgués la repetiria, deia: Senyor, la paraula és una gràcia, que la meva sigui una llavor, i que tots aquells que la rebin puguin esperar-ne una bella collita. I això ha sigut la meva missió, la que jo m'he implantat a mi mateixa. Comunicar alguna cosa positiva perquè els que la rebin puguin esperar-ne una bella collita. Jo estava aquí a casa i van trucar el timbre i va aparèixer en Forns i l'Axaries, es diu, el Gustav Axaries, i jo em pensava que venien a preguntar per la meva germana. Dic, la meva germana no hi has anat a comprar. Diu, és igual, t'ho expliquem a tu. I llavors els vaig fer entrar i ho van explicar i jo em vaig quedar molt al·lucinada, perquè a veure, jo li vaig dir, bueno, la meva germana n'ha fet moltes de coses per anys, però jo només he fet la poesia. Dius, per això. Jo diu, per això. Doncs, bueno, al final em van donar els seus raonaments i dic, bueno, doncs quan vingui la meva germana ja li explicaré, ja ens ho pensarem. I en Forns diu, teniu tota una setmana per pensar-ho, teniu tota una setmana. I, bueno, l'hem rebuda, però amb molta sorpresa, mai se'ns havia passat pel cap una cosa d'aquest tipus. A mi em va sorprendre tant, francament, encara estic amb el meu pensament, jo crec que es van equivocar, a mi crec que es van equivocar, però què volies? Em van parlar amb la Carme diu, ja ho diré a la meva germana, què volies que fes? La podia pas fer quedar malament amb ella. Ai, bueno, ara ho dic així. No, mira, molt contenta, molt agraïda i crec que hi ha persones que s'ho mereixen més, Però, bueno, doncs sí, molt contenta, molt agraïda i, vull dir, doncs no puc dir res més.